Això era una vegada un home que anava caminant per ací, per Salem, per els carrers de Salem. I sabeu què va fer? Es va trobar un cigronet. Diu, ui, mira, m'he trobat un cigronet. Vaig a posar-me-lo en el saquet i on podria anar a vendre-lo? Ai, a quin poble de propera s'hi podria anar? Quasi podria anar a Castelló de Rugat. Pues sí, me'n vaig a Castelló de Rugat. I allí pel carrer feia dones, dones, qui vol un cigronet? I tornava a cridar, dones, dones, qui vol un cigronet? I ningú eixia. Va passar per la plaça de la Iglesia i va sentir que revoltejaven les campanes. Diu, pues mira, me'n vaig a deixar el sac en esta casa i me'n vaig a missa. Va tocar a la porta i va eixir la mestressa. Mestressa, puc deixar així el sac? Sí, deixa-lo ahí darrere que jo estic fent el putxeró i no puc tornar-me massa. El va deixar darrere la porta i l'home se'n va anar a la missa. Quan va acabar la cerimònia, allà que va anar pel sac. I, sorpresa, el sac estava foradat. I li va dir a la dona, escolta, que el meu cigronet que estava ahí dins, diu, no sé res, jo no he tocat res, jo estava fent el dinar i no he tocat res. Pues, escolta, el meu cigró té que aparèixer. Pues, què podríem fer? Dic, en quan no vaig assegut la meva gallina que se vaig a menjar del cigró, diu, pues igual és la gallina. Aixina que, senyora, o em dona el cigró o m'emporta la gallina. Diu, sí, home, la gallina, que la tinc jo sí per prendre ous, s'emportarà la gallina. Diu, pues, o el cigronet o la gallineta, o el cigronet o la gallineta. Diu, che, que feroç, em portes la gallina? Ala, l'home es carrega la gallina. En el sac se'l carrega el llom i a quin poble se'n va poder anar? A Aielo de Rugat mateixa. I ahir pels carrers d'Aielo de Rugat, caminant, volia vendre la gallina. Qui vol una gallina? Qui vol una gallina? I ninguna dona eixia a comprar la gallina. I altra volta diu, pues mira, me'n torno a anar a missa. Va tocar a la porta i li va dir, escolta, mestressa, puc deixar així este sac? Diu, sí, díselo un moment que tinc una poca faena. Ell va deixar i l'home se'n va anar a la missa. Va acabar la missa i va anar pel sac. I va dir, escolta, que no tinc la gallina dins el sac. Com és possible? Si així no entra ningú, jo estava dins ahir en el corral fent la faena, jo no toca la gallina. Diu, com que no? Diu, ai, si no ha sigut el meu porquet que s'ha menjat la gallina, no sé què vaig a poder ser. Diu, pues, ja ho sap, el porquet. Dic, no, el porquet, si estic així alimentant-lo per fer llonganisses i botifarres, s'emportarà a vostè el porquet. Que em doni el porquet o la gallineta? No, que em doni el porquet o la gallineta. I l'home cada vegada superenfadat. Vull el porquet o la gallineta? I la dona tota tremolant diu, emporta't el cerdo, no siga cosa que vinga el meu home i en una branca no sé què es faig. Emporta't el cerdo. I l'home carrega el cerdo i ala, cap a un altre poble. On podria anar? Pues a Montitxelvo mateixa. Se'n va anar a Montitxelvo i altra volta, carrera amunt, carrera avall. Qui vol un porquet? Qui vol un porquet? I ningú eixia a comprar el porquet. Diu, pues això, mira, me'n vaig a veure si a missa altra volta deixaré el sac ahí en la veïna. Senyora, puc deixar així el sac? Val, díselo, que estic així jo fent faeneta, així estic planxant i no puc atendre-lo massa. Vaig i torne tranquil, que així està obert. L'home se'n va a la missa i torna. I sorpresa, altra volta, el sac buit. Escolta, senyora, i el meu porquet? On està? Ai, pues no ho sé, vostè ho ha deixat ahir, jo ja dic que tenia faena pel corral i no sé res, així no vingu ningú, ni entra ningú. Pues, algú haurà sigut, diu, pues igual se n'ha entrat el bouet que tinc en el corral i s'ha menjat el porquet. Diu, pues, ja sap el que té que fer, dóna'm el bouet. No,
El bouet sí que no. Mira la il·lusió que té el meu home en el bouet. No, no, no. Pues el bouet o el porquet. Que li dic que el bouet no el done. Com que no? Que em done el bouet o el porquet. I tant anava pujant la baralla que la dona li va dir: «Che, arre, ja em portes el bou, que estic farta ja de sentir-lo». I l'home se'n va anar ahir a Terrateig. I en Terrateig, ell carrera amunt, carrera avall, carrera amunt, a veure si venia el bouet, i tampoc ningú volia el bouet. I va entrar a la casa del costat de l'església i li va dir a la dona: «Senyora, puc deixar així el sac que està en el bouet?» «Ai, doncs bé, deixa-ho ahir, que jo estic per ahir fent faeneta, ja ho». I ahir la dona va deixar el sac en el bou, però la tia Vicentica tenia una xiqueta que era més malcria que malcria. I vas començar: «Mare, mare, que jo vull fetge de bou, que el ventre em cou». «Xica, comptes que menjaré el fetge del bou». «Mare, que jo vull fetge de bou, que el ventre em cou». Ai! I la mare no va tindre més botons que treure-li el fetge al bou. Ai, quan va anar l'home de missa. «Senyora, i el bou?» «Pues mire, la xiqueta volia fetge i mira, no res, l'ha tingut que agarrar. I ara què fem? Ara m'ha quedat sense bou». Diu, pues em dona la xiqueta. Diu, sí, la xiqueta sí que no, la xiqueta no se'n va. «Com que no? M'emporta la xiqueta. O el bou o la xiqueta». Diu, pues bé, em portes la xiqueta. Carrega la xiqueta en el sac i se la carrega al llom. Però Vicentica pensa, si se n'ha anat a Terrateig, igual de Terrateig va a Pinet. Mira, me'n vaig allí correguents, que la meva cosina viu al costat de l'església. I així va allí, ja li diré jo que anirà un home en un sac dins una xiqueta. I se'n va a Pinet i li va dir, «Xica, igual de ser un rato ve un home en la xiqueta dins, trau-la, que és la meva filla». Diu, «No patisques, que ja ho arreglarem». Allà va l'home per Pinet, Pinet amunt, Pinet avall, Pinet amunt, Pinet avall. I ningú tampoc volia comprar el bouet. I se'n va entrar a la missa. A este home li agradava massa anar a missa, jo no sé, tant de furtar coses i tot era anar a missa. Es veu que volia que el perdonaren. I allà que se'n va entrar a l'església a sentir la missa. I quan va eixir, sabeu què havia fet la dona de la casa? Havia tret a la xiqueta del sac i havia omplit el sac de botigues i cànters, ple d'aigua, perquè pesara bona cosa i l'home no es donarà ni compte. I allà que carrega el llom el sac i conforme anava caminant, l'aigua es menjava i anava xorrant. I feia, «Xiqueta, no es pisses que estiraré el riu». I altra volta, l'home caminant i xorrant l'aigua. «Xiqueta, t'ha dit que no es pisses que estiraré el riu». I altra volta xorrant-li. I quan va passar per el riu diu, «Ja estic farta, xiqueta, pacadín lo riu». I va tirar el sac i plom, es va trencar tots els cànters, les botigues, i es va donar compte que no hi havia xiqueta. S'havia quedat l'home en 2 pams en el nas. I li s'havia acabat el conte conforme s'havia començat, en una mà davant i una altra darrere. I conte contat, conte acabat. El que no alça el cul el té foradat.